estat parlant de la diferència com riquesa, de com es afecta la diferència i com vivim la diferència, però també de que potser hauríem de posar atenció sobre el que ens uneix, sobre el que és comú a tothom i compartim, perquè potser la diferència es porta també a certa individualitat. Hem parlat dels drets lligats a la cultura i de com la manca d'unes polítiques universals lligades a aquest dret fan que de facto hi hagi un buit que fa que hi ha molta desigualtat lligada a la cultura entesa com participació activa, creador, dir la teva i agafar el teu lloc, però també des d'una apropiació de la cultura. I ens hem recolzat en diferents exemples de projectes, principalment de creació artística, perquè jo vinc d'aquest sector. També per poder tenir avui amb nosaltres amb persones que no estaven en el grup.